les vacances de les vacances és treballar? Sí i no. Sí i no. No, clar. Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis de Tarragona Ràdio comença el No Som Ningú. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. I avui parlarem sobre com les casualitats casuístiques que només passen al cine passen totes en una pel·li de Nadal o el que és el mateix, les vacances aka The Holiday. I benvingut des de l'idíl·lic poblet nadalenc de les Navalles, Pau Corbalan. Hola, hola, hola. Amb tots vostès, l'expert de l'amor nadalenc, Pau Melero. Petons d'intercanvi, és un... Mare meva. De swingers, no? Sí, no? Petons swingers. I creient que controla el programa, el nostre expert en intercanvis, Adrián Jurado! ¡Hemos vuelto! Hijo, saps com? Bueno, ja està. Benvinguts al No Som Ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair a Tarragona Ràdio per l'espai, a l'Anna Darby per fer les magnífiques veus en off, a la tècnica Sílvia Garcia per fer possible aquesta retransmissió i, bueno, també per fer avui funcionar les càmeres. I qui dia passa, any empeny. I ja estem al 2025. Esperem que sigui un any de cinema palculíssim, sobretot en català. Però bé, primera editorial del 2025, però com vinc de vacances i tinc poques ganes de treballar, doncs repassarem una mica els titulars de la setmana, vale? Així que parlant de cinema, Emilia Pérez triomfa com a millor pel·lícula i Shogun arrasa en les categories de sèries en els Globus d'Or. Pues tot això van ser els Globus d'Or. Endavant. Una cosa més. Molt bé. I el dia 18 d'aquest mes venen els Gaudí. Ah, També, perquè ho També sapigueu, endavant. us ho apunteu, vale? Altres informacions. Donald Trump estrena mandat en breus. Vale. Perquè ho sapigueu. De Vale? pel·lícula! I bé, poca cosa més. Si us voleu informar, doncs escolteu Tarragona Ràdio al matí, que allà donen informacions. Sí, Vale? exacte. I que l'any ha començat bé per mi i espero que també per vosaltres i que no deixeu que la voràgine de la immediatesa no us deixi gaudir la vida i el 2025. Viviu i prou. I ja la setmana vinent ja faré editorials com cal. Ben fet. I ara sí, el No Som Ningú, cinema de proximitat contra tota autoritat. Prepareu les crispetes, que comencem. No som ningú, el programa del setè art que no sabies que necessitaves. Com esteu, Hola, guapos? Com hola, esteu? Ja em i tornem tu- a estar, Un altre cop, aquí. Ai, Hòstia, ai, ai, Mare ens meva. toquem aquí. Hòstia. any que no us veig, Mira, Ui, Adrià. Ja està ui. bé, Ja està bé. Avui estem molt a prop. Veig que estem molt a prop perquè ens hem trobat a faltar, no? Sí, és el que té haver fet vacances. Clar, les pròximes vacances són a Setmana Santa I ens voldrem matar. i fins Setmana Santa, no? Jo cada cop aniré allunyant-me, saps? Fins a anar a la porta a fer el programa. Però no passa res. Què tal? Esteu bé, vosaltres? Com t'ha vist la pel·li, Pau? Com m'ha vist? Doncs m'ha vist al sofà, a punt de la sobredosi de croquetes, de canelons i de pilotes i de croquetes, també. Jo no sé per què, és broma, jo he menjat moltes croquetes aquest Nadal. Sí, la croqueta estava molt... Què li ha passat No a ho la sé, croqueta? no ho sé. Vol entrar la croqueta, però jo crec que és espai de pilotes i canelons. La És- croqueta no pinta res, perquè si no la resta de l'any què mengem? Menjar de veritat? No. No. Volem croquetes, volem menjar triturat i arrebossat perquè tenim el gust d'un nen de 5 anys. Dit això, tu com t'ha vist la pel·li? Doncs Pau? a mi la pel·li m'ha vist amb ganes d'acabar les vacances de Nadal. Llavors ha sigut com acabar-les una mica no gaire bé, perquè ha sigut com aquesta pel·li és com de Nadal, mig amor, no ha sigut el final que jo volia. No, No, tot ha anat relativament bé, ha sigut un Nadal mitjanament bonic, però al final l'ha cagat. Ha sigut un polvo una mica estrany, saps? Era com que prometia molt i després no he arribat a l'orgasme, saps? Vaja. Perquè al final ha sigut molt trist, saps? A més, me va pillar realment recollint les coses de Nadal. O sigui, jo estava de peu pel menjador mentre la veia. Potser no l'he tractat com l'hauria d'haver tractada, aquesta pel·lícula. Però, bueno, tu, Adrià, com t'ha vist aquesta pel·lícula? A mi, com m'ha vist? Bueno, m'ha vist en diverses parts. Oh, no, l'has vist partida? Sí. Oh, Oh, És el millor que podia fer, Em sap també et greu. diré. Perquè si l'hagués vist seguida, primer m'hagués adormit, probablement.
perquè em deia, dorm, paeix, canelons, és el moment, ho necessites, és el millor que pots fer. I sort que ho vaig fer. I sort que ho vaig fer perquè l'he vist en 2 trossets, aleshores m'ha entrat així més o menys dinàmica, perquè si no m'hagués disparat un peu. Com el Froilán. Qual Froilán? Molt bé. Sí, El rei que mereixem, eh? Sí. Sí. Joder. Aparta Melchor, que entra Froilán, se dispara la pierna, la cavalcada ¿sabes? Però bueno, m'ha vist sol a casa, realment. Sol a casa, al sofà, estirat, deixant-me abandonar per la immediatesa de... Hòstia, jo aquesta pel·li no l'hagués aguantat sol. Jo tenia ma mare que em recordava, Pau, que l'has de veure, que has de fer programa, perquè jo estava donant-li l'esquena, saps? O si no arriba a ser per ma mare, que estava al costat recordant-me de Pau, mira-la, jo no l'arribo a mirar, eh? Des d'aquí la saludem. Des d'aquí, mama, gràcies, perquè si no aquest programa sense tu no seria possible, perquè no estaria aquí. Sí, no. Ja no per no vist la pel·li, sinó perquè... Sí. Clar, efectivament. Sabeu què trobo a faltar al cinema? Què trobes a faltar? No, anar al cinema. Mira, no em Amb la vinguis, Pau. tonteria. Recordem que el Pau va estar aquí durant unes bones setmanes dient podem fer alguna plataforma, sisplau, que jo ja estic fart d'anar al cinema. Però és que ha passat un any que no va al cinema! Mira, per favor, Ui. Per favor. Ja està bé, home. Penso cremar aquesta broma tot el programa, tota l'estona dient ai, fa un any! Fins quan s'ha de dir bon any? Això és el que diu tothom sempre i s'ha de dir fins al 10 de gener, com a molt. Jo vaig estar fent la tonteria de si jo no t'he vist en tot l'any i et veig a l'agost, et dic bon any. Vaig estar treballant-ho. Diré que el 2017 vaig treballar això. Bueno, bon any per treballar-ho, també. Va ser el meu propòsit de l'any, però bueno. Jo necessito refrescar una mica la pel·lícula, us he de dir. Sí? Vols refrescar la pel·lícula? Sí, perquè... Mira que a mi ganes no em venen, de refrescar-la. Pues l'has fet tu el resum. No, sí, pel resum vale, però la pel·lícula no la vull recordar. Però sí, anem al resum del film. No som ningú. El teu programa de cinema de confiança arriba a Tarragona. Tots els dimarts de 9 a 10 de la nit, en directe a Tarragona Ràdio. El resum del film, portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Nancy Meyers a Canina Millor i es va estrenar el 5 de desembre de 2006 per Sant Dalmau. Doncs comencem. 2 noies molt normatives blanques i amb superfeines tenen problemes amorosos. L'únic que cada una d'elles viu a diferents puntes del món. Però no espereu diferents puntes del món tipus Bolívia i el Vietnam. No pas. A 2 bandes del món ben consumistes, ben similars en gustos, igual de racistes, les dues amb cuines nacionals que deixen molt que desitjar, que els encanti la moqueta al lavabo i ja de pas que parlin el mateix idioma. Exacte, Regne Unit i els Estats Units d'Amèrica. Però bé, el tema d'aquestes 2 noies passen per moments complicats a les seves relacions amoroses, l'americana ha descobert que el seu marit li posa les banyes i l'anglès està colada d'un senyor que li fa gaslighting i que realment es casarà amb una altra noia. I com estan molt tristes i deprimides, entren a una web rara on et poses en contacte amb una altra persona per canviar la casa durant uns dies, cosa molt pertorbadora, perquè parlen una mica per xat i ja has canviat la casa, sense enviar-se ni una foto ni res. Sigui com sigui, que fan allò de la pel·li, de tu a Londres i jo a Califòrnia, i allà descobreixen un nou amor i superen les seves pors i tal i qual pasqual, i tots acaben contents ballant la conga de l'amor per la nit de Cap d'Any. Fi. Desfilmant el film. Hola, amics. Benvinguts a Desfilmant el film. Abans de començar, m'ha agradat molt la conga de l'amor, perquè és una conga que, bueno, no és una conga que es veu a la pel·li. La conga de l'amor de veritat es fa molt junt i sense roba. Estàs parlant del 100 peus humà? No, allò és un altre tipus de conga. No, un altre tipus de conga que no, per favor. Bé, benvinguts a Desfilmant el film, no? Aquesta secció on aprenem coses de la pel·li mitjançant un concurs. Quines ganes tinc avui d'un concurs! Sí? Ai! Doncs avui no em dóna gana fer-ho, vale? Perquè els Reis m'han portat anarquia digital tropical i... Anarquia. Anarquia radiofònica. Sí, de les zones. Bé, des del Centre d'Investigació cinefiloperiodístic de No Som Ningú,
hem pogut accedir a una carta que va enviar Nancy Meyers, la directora de la pel·lícula i guionista de la pel·lícula. S'ho ha fet ella. Tot ella. Sí, no? Jo me lo guiso, jo me lo como, no? Molt bé. Una carta que va enviar abans de fer la pel·li i la va enviar a Hollywood. A Hollywood? A Hollywood. Per fer la pel·li. A Hollywood. Molt bé. No sé què. El senyor Hollywood. A Hollywood. Hollywood Manel. Per exemple. No? Hollywood, de cognom Comilles. Molt bé. Hollywood Comilles. Per exemple. Manel Hollywood Comilles. Manel Hollywood Comilles. Espera, que trec un... Saps? Perquè té saliva al sobre, clar. Clar. Exacte. Així que, endavant amb la carta. Ah, la carta. Estimat Hollywood o estimada Hollywood, no sé quins són els teus gèneres, perquè això és el 2006 i estem molt liats amb l'Estatut d'Autonomia Català, que segur que serà un èxit. T'escric perquè vull fer una pel·lícula de Nadal, però sense caure en les típiques pel·lis de Nadal que fan a les tardes d'Antena 3, on una pel·li d'una hora s'allarga 3 dies per la quantitat d'anuncis que fan, i on la protagonista va a un poblet per descansar de la seva vida a la ciutat i de cop troba l'amor als braços d'un desconegut. Bé, de fet sí que vull fer aquesta típica història de Nadal, però amb actors i actrius molt cars. Crec que amb la pel·lícula que tinc en ment podré plasmar l'autèntic esperit nadalenc. Càlid, proper, sincer, familiar i amb un punt d'autosuperació. Però per fer-ho necessitaria una mica d'ajuda econòmica. Res, uns 85 milions de dòlars, sisplau. Els actors i actrius que vull contractar són la Rosa dels Àngels de Charlie, la del Titanic, el jutge Llell i a Jack Black, perquè necessito algú que faci de Jack Black, per remarcar que és una pel·li de comèdia. I qui millor per fer de Jack Black que el propi Jack Black? Duran i Lleida? No ho crec. La meva intenció és gravar-la aquí, a Amèrica, el país on els somnis es fan realitat, i a Anglaterra, el país del te i de les boques lletges. Per aquest motiu, necessito anar al barri més luxós de LA i llogar una casa amb immigrants il·legals arreglant el jardí. I per altra banda, necessito anar a Anglaterra i expropiar una casa de camp més pròpia del ratolí de 10+2 cada un humà. Hollywood, no has de patir per si aquesta pel·lícula et fa una crítica. Ans al contrari, seguiré tots els clixés que m'has donat per fer una bona rom-com, com per exemple el de que l'únic actor negre que surti a la pel·li sigui un extra que no aconsegueix el seu objectiu, que és ajudar un vell a pujar les escales. O el clixé de retratar els guionistes com a vells verds i decrèpits. No sé què s'han cregut aquella escòria. Per acabar, espero que t'agradi aquesta proposta, que segur et fa guanyar molts diners. De fet, el pots considerar un regal de Nadal, ja que estarà plena de l'autèntic esperit que se'ns apodera per aquestes dates, el del consumisme. Gràcies per tot, firmat Nancy Meyers. No som ningú, el programa que escolten Harry Potter mentre guanya punts per Gryffindor només per respirar. Som a Tarragona Ràdio, al 96.7 de la FM, parlant de la pel·lícula The Holiday, el No som ningú. Cinema de proximitat contra tota autoritat. I ara amb tots vostès traurem la llibreta per parlar dels apunts en Kubrick. Sí. Els apunts d'en Kubrick. Bones, bones, bones. Amb el nou any, la secció no canvia i les meves ganes de treballar no milloren.
Així que, amics, avui als apunts d'en Kubrick us porto una reciclació de la reciclada de la secció del programa de la Sageta amb en Pep Gascon, el nano de Xapa a la ràdio, vale? I com que aquest programa encara no l'hem penjat perquè precisament m'agrada menys treballar que un funcionari d'Hisenda, doncs us porto un refregit del que vaig fer. I direu... Què vas fer, Adrià? No ens en recordem, si ja fa un any del programa del 27 de desembre. Ja està bé, Ja està bé, germans. Doncs teniu raó, ja fa un any, I per tant puc refregir el contingut original de l'Adrià del Te'n fem 5 cèntims, no de mi, i pensareu que és una col·laboració o quelcom, però la veritat és que no. És senzillament que em sembla tan geni, l'Adrià del Te'n fem 5 cèntims, no jo, que no puc parar de fer-li publicitat, les coses com són. Dit això, per posar context, què diu el Te'n fem 5 cèntims? Per Nadal, aquest nano, el senyor dels 5 cèntims, va fer una teoria de com funcionen totes les pel·lis de Nadal. Jo ho vaig comentar i vaig afegir-ne alguna més. Vale? Així que avui posarem a prova aquesta teoria amb una nova subsecció que he creat arrel del vídeo ja mencionat. Vale? Així que... No sentiu el Nadal. Sí. Sí. El sento dins meu. Com un pal al tió. No sé. Ui, no és parir el que s'ha de fer amb el tió, crec. Les campanades que fot una pel·li de Nadal que estan fetes totes pel mateix patró, igual que les cotxes fets que es fan en sèrie. La secció. Anem per feina. Espero que hagueu entès el títol de la secció. Sí. Perquè s'ha entès perfectament. Però resumidament, per cada punt que explicava aquest senyor del Te'n fem 5 cèntims i jo afegit, hi haurà una campanada. Vale? Ah. Vale. Quantes? 9. Okay. Comencem. En primer lloc, la teoria de l'Adrià de Te'n fem 5 cèntims diu que hi ha el context. Quin és el context d'una pel·li de Nadal? Nadal. Molt bé. No, que són els quarts. A Love Actually les històries eren el tot, depenien del Nadal per existir. En aquesta història, el Nadal és només un complementari. Realment sí, Sí, pot estar passant el Nadal, però podria estar passant qualsevol moment de l'any. És només perquè al Nadal passen coses màgiques. El segon punt de la teoria són els valors. Doncs està clar que compleixen els valors de la família tradicional i no es contemplen relacions obertes ni tampoc es contemplen immigrants fent feines decents a banda de les tasques de manteniment. La perfecta pel·lícula de Aliança Catalana. El tercer punt de la teoria, que és que com menys argument, molt millor. I sí, en efecte, crec que podem marcar el xec perquè, vull dir, l'argument té menys profunditat que els pantans de Catalunya. Podem parar a analitzar-ho, però vull dir, noia està enamorada de noi, però noi no correspon per X, i noia està deprimida i se'n va a un retiro espiritual de 2 setmanes i ella coneix a un nou noi i s'enamora. Aquest noi té problemes, però solucionen, i després noi i noia es mengen el cul mútuament i fi. En quart punt, música a poder ser de Nadal. Sí que és cert que en aquest punt la música de Nadal ha fallat. No és el que més n'hi ha. No. Però música n'hi ha per donar i vendre. Per no dir que tota l'evolució dels personatges passa amb música i imatges. Només, no hi ha guions aquí. Però bueno, el Pau ja en parlarà més de tot això. Però igualment vull dir, Hans Zimmer, de veritat, en sèrio? Cinquè punt, un moment memorable. Un moment on aquí els guionistes s'han de trencar una mica el cap perquè no poden repetir res de cap altra pel·li. Que si a Love Actually era la tonteria que hi ha dels cartells, aquí està clar que la merda ha de canviar de casa. Perquè, en sèrio, qui collons... O sigui, això és el moment memorable, O sigui, penseu que qui collons deixaria la seva casa a un conegut estrany que acaba de conèixer per un xat random d'internet. Bueno. Mira els Airbnbs. Bueno. Exacte. Però ja envies el teu DNI. És que aquí ni el DNI, és que es creuen 4 paraules. Però bueno, sí com sigui, aquest és el seu moment memorable. Vens a casa meva, menges el meu menjat, folles el meu germà, és com molt, venga, la família. Saps qui fa això? Déu nostre senyor. Sisè punt, els clitxers. S'explica sol, no? Vull dir, no fa falta explicar què són els clitxers. No. Setè punt, que passi el que passi, tot anirà bé. Un altre que s'explica sol. La pel·li acaba bé, menys per als homes que han sigut uns capullos. Clarament irreal, perquè l'home capullo sempre acaba bé. Si no, mireu a Jeff Bezos o al Ballesteros. Aquí entrem als punts extras, vale? Això són els que jo vaig afegir. Per tant, 8è punt, la solidaritat.
Ningú ajuda ningú excepte si és Nadal. I aquesta pel·li és un continu de gent ajudant a gent perquè sí, sense cap mena de sentit. O sigui, xec per la pel·li, terrible per la versemblança. Home, sí, Kate Winslet li fa un favor sortir amb Jack Black. O sigui, és per solidaritat, aquella relació, també. Sí. I últim i 9è punt, els nens. Si de veritat, quina mandra, sempre d'haver nens pel Nadal. Per què? No pot existir un Nadal sense nens, un Nadal de relax, un Nadal on descansar realment de tots aquests marrecs avariciosos que només volen regals per culpa de que els ensenya aquesta societat capitalista i consumista? Ara. Sí, com sigui, surten i fan la seva feina de fer reflexionar la Cameron Díaz de que el senyor anglès que s'apreta és bon Jan. És l'únic que es fan els nens, fer reflexionar. Sí. Malauradament, un altre xec com una casa, i amb ell acabem les campanades de les pel·lis de Nadal. De nou, agrair el Te'n fem 5 cèntims per guiar-me en la foscor, i fins aquí la secció. Poca cosa més a comentar, excepte que és sort que s'ha acabat el Nadal i les seves pel·lis. Al ritmo de la peli, en Pau Melero. M'ho gravaré. És que m'ho gravaré i ja està. I perdem Cal més fer-ho temps. i és de I ja és de justícia. justícia. Doncs com bé ha comentat abans l'Adrià, Hans Zimmer, reconegut per tothom, si no sabeu qui és Hans Zimmer, us deixo 2 segons perquè ho busqueu a Google, un moment. Joan Zimbabue. Ja està, perfecte. Es diu així. Doncs, Joan Zimbabue. Joan Zimbabue, Això és un... Sí, perquè ja Hans... Joan Zimbabue. En més Zimbabue, capital Harare. Zimbabue és clar, sí. La capital és Però Harare. Joan Zimbabue és un senyor que fa striptease a domicili. Sí, Senyor, hasta la sala Bagdad, eh? Sí, jo l'altre dia el vaig veure. Príncep Joan Zimbabue. Tu vas anar a Sala Bagdad a veure Joan Zimbabue? Home, soc soci. Home, clar. Soci de la sageta I dels... i de la Sala Els Bagdad. extrems es toquen. clar. I la gent d'allà No, també. jo sí que em toquen allí, a la sala Bagdad, si em toquen. Hans Zimmer, bàsicament, aquest home, vosaltres direu, ostres, però què fa Hans Zimmer està en aquesta pel·lícula de Holiday? Jo us he de recordar que Hans Zimmer és veritat que ha fet Superman, un munt de pel·lícules de Christopher Nolan, és una bestialitat aquest home, però també ha fet Bebé Jefazo. O sigui, aquest... Sí. Ah, No és broma. Llavors, aquest home de sobte veus que fa pel·lis una mica com de... No sé per què, de puta merda, jo li poso el nom i té el becari. No ho sé, no tinc ni idea. Però aquest home, quan ja ha tingut fama, aquest home penseu que té banda sonora del Rei León, i és del 99 aquesta pel·lícula, Sí. i ja és molt bona aquella, o sigui, aquest home ja té la vida solucionada. No sé per què, a vegades, no sé si per caritat o solidaritat nadalenca, segueix sortint aquest tipus de pel·lícules. Doncs he de dir, quantes no mireu el guió, i si l'heu vist, us inventeu. No. Quan creieu que té d'escoltes de mitjana a Spotify aquest àlbum? Algun dels temes, o de mitjana de totes les cançons de Aviam, l'àlbum? contesta tu primer, perquè No, jo ho he no. mirat el guió i no m'ho puc treure del cap. No t'ho sabria dir, no ho sé. 1.000... 1.000 i pico, Por ahí. de mitjana, no? Mira, jo et diré el que es mereix. És del 2006. Sí. Vull dir que no hi ha... Clar, pensa que han hagut d'entrar ara a Spotify a escoltar-les. Jo et diré que es mereix 2, Es com a mereix molt. dos escoltes. I són les que tu has hagut de fer per poder comentar això. Per fer aquesta secció. Té 4 putos milions de visites de mitjana. O sigui, totes les que... Us ho prometo. Què? Normalment, a veure, com a puto friqui de les bandes sonores, tu quan entres a un àlbum de Spotify de bandes sonores, normalment tens un parell de temes molt famosos que tenen milions i la resta 700.000 o por ahí, Sí. o de sota un xungo d'una escena de merda que té 2.000. Aquí, De farciment. molt bé, de mitjana, tenen 4 milions, o sigui, ronda entre els 4 i 5 milions cada puto tema, ho pots mirar, Adrià. Hòstia. És una bestialitat, i jo m'he començat a escoltar-los, i Maestro, vale, ja tenen un tema que es diu Maestro, té 28 putos milions d'escoltes, 28! No està mal, a mi m'agrada, eh? Mira, perdó, però és que he fet una descoberta. El tema de Maestro de la pel·lícula de Holiday, que té 28 putos milions d'escoltes, Que és el doble de la població de Sao Paulo, crec que la tercera ciutat més poblada del món, eh? Molt bona dada. molt bona dada. Molt la bona, veritat, sí, senyor. moltes gràcies. Moltes Molt bona gràcies, dada, Adrià. joder. Si li pots tallar el micròfon, com poc? Aquest tema és de la banda sonora dels Sims. En específic dels Sims 4. Atents. Sílvia, passa'm l'àudio 1. Us poso el record de Maestro, per si no us en recordeu. Sí. D'acord? Està dient la Sílvia un moment, Pau. Està no dient un passa moment, res. en plan de Pau, tu... But goodbye's too good a word.
Alguna cosa està passant, Aquest és l'àudio, ok? Aquest és Maestro, d'acord? Llavors jo he agafat i... Així, recordeu. He fet un treball d'edició bastant bo i és agafar veus del Sims 4 i ho he juntat amb aquest àudio perquè veieu el que us explico. Endavant amb l'àudio número 2. Sugi Wib. Rar. Atents. So, kiss a moy. Quaca vino. Chile. Sims 4. Buma. Sansa. Susu. Bondi. Juba Nova. Només sentint aquestes veus vull ofegar-los a la piscina. A que Saps? sí? Allà a la piscina i treure'ls l'escala, no? Slungy. Slungy. Wobrachop. Rubber Slow. Susu. Bueno, Juba Nova. Shruni Noi. És que no pitjor que saps parlar. Jo sé parlar Simlish. sí, més Simlish, endavant. Jo sé parlar Simlish. Katy Perry té una cançó amb Simlish. Que va fer... Hòsties. Bueno, tinc moltes ganes de la pel·lícula de Sims 4. Hem entès realment. el punt. Hem entès el punt, però Sí. jo perquè he jugat molt als Sims, però bàsicament aquesta música, banda sonora, a banda de no ser gens nadalenca, o sigui, ja me la suda que no sigui nadalenca. Nadalenca no és. Però és que és rara, és de videojoc, és del Sims, No, és... Saps com... Ai, mira! Que a banda me sona molt a l'Estudio Ghibli. Quina Però- pel·lícula hem vist tu i jo de l'Estudio Ghibli? Junts, Sí, No ho sé. no. El viatge de Chihiro. segurament. Pues el viatge de Chihiro, Totoro o algo, aquest... Em sona algo del A mi em viatge de sona Chihiro. a Totoro. A Totoro. A Totoro, em sona molt a Sí. Totoro. Sí. A que sí? A que sí? A que sí? Sí. Molt bé, gràcies. Tota la raó, Pues- Vale. Que podria haver posat això i podria haver agafat l'edit de mi vecino Totoro i aquesta Però- i fer una comparació més real i no posar els putos àudios dels Sims. Sí, Però però bueno. llavors seria un programa bo de cinema i no aquesta merda que fem aquí. Però podeu fer les Hòstia vostres puta. cares. Poseu-vos les dos i confirmeu-me i dieu-me per Twitter si s'assemblen o no. Exacte. Exacte. O per Instagram, o el que vulgueu. El que vulgueu. Sí. Us sembla si recordem les xarxes? Sí, Arroba no som ningú /oficial. Molt bé. A Instagram, A tot arreu. a Twitter, I al TikTok. TikTok i algú I- més. I el número del Pau és el 647. No, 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 no. Molt bé. Bueno, doncs passem Fins a aquí la meva secció, sí. poqueta cosa més tinc avui. Passem a la següent. Un moment, però això de què va? Som-hi amb la secció de què va, on ens dediquem a trobar el significat de la peli. Bàsicament, el seu significat és si ets blanc i tens diners, l'amor triomfarà. Si no, doncs no. Endavant! Com només posant això a la secció se'ns queda curta, l'equip d'investigació cinefiloperiodística de No Som Ningú hem analitzat què passaria si hi hagués un intercanvi entre el típic Nadal català i el Nadal que es viu a diferents pel·lícules. Atent, Adrià, perquè hauràs d'escollir amb quina persona intercanvies el teu Nadal. Exacte, molt Vale. atent. Vale, ja m'explicaràs com funciona això. Tu escolta'ns. Jo t'escolto. Nosaltres el que farem serà dir les pel·lis i què passaria si el protagonista d'aquestes pel·lis fes un intercanvi amb alguna família catalana, no? I al final, Vale. doncs, el protagonista anirà a la família catalana i tu, com a persona catalana, aniràs al Al passar Forafagol. Nadal un moment. A l'altra pel·lícula nadalenca. Exacte. Perfecte. Sí? Sí, Ha sí, quedat sí, clar? sí, sí, Tothom- sí, sí, sí. Vale. Oients? Sí? Sí! Vale. Doncs vinga, comencem. El Grinch. El Grinch, fent aquest intercanvi, hauries de ser un borde, no?, i anar en contra del Nadal, no? A més, tindries tot un poble en contra teu, però com que segur que no difereix gaire de la teva miserable vida, estaràs prou a gust, amic? En canvi, el Grinch pot ofegar la teva àvia posant-li el cap a dins de l'olla d'escudella. Pot passar. Pot Pot passar. Sí. De moment teniu l'opció d'intercanviar el teu Nadal amb el del Grinch. Anem a mirar què passa si intercanvies el teu Puc fer Nadal. un comentari o Això, no? que fes comentari. A mi aquest en concret estaria molt bé si visqués a Tor. Perquè, clar, això d'anar matant gent amb l'olla d'escudella doncs seria per assegurar-me la meva supervivència. Hòstia, el Grinch a tot realment, el palanca era bastant Grinch, La veritat és que era Sí, bastant potser Grinch. seria una lluita de Grinch. Estaria com a casa. Passem a què passa si m'intercanvio amb el nen de Sol a casa.
prens el paper del crio. Per tant, tens el pro d'estar sol a casa sola, fiu-fiu, però clar, no coneixes a ningú, tampoc a aquell barri. I tampoc existeix Tinder. La gran putada és haver d'evitar un atracament, no?, dels lladres. I siguem sincers, no sé, Adrià, si tens tantes habilitats com el nen psicòpata i potser ho passaries una mica malament. El nen, en canvi, coneixeria un Nadal amb tradicions boniques com el cagatió i no school shootings. Que també és una tradició molt maca. Molt maca, però la putada és que no és només nadalenca als Estats Units. Clar. Llavors jo crec que aquesta seria l'opció, si intercanvies pel crio. No, jo aquesta jo tinc clar que no. Perquè jo una vegada vaig sentir un soroll raro a casa, I ja està. em vaig cagar de por i vaig dir, quina és la millor arma que pots agafar de totes les que hi ha? Quan tenies a la cuina, La plena xesca. de ganivets, saps? O sigui, Clar. vaig agafar un paraigües. Ah? Bueno, Per però... tant, Bueno, no. pots fer que el lladre l'obri i com dona mala sort... Sí, però no. I tirar sal, també, no? No, crec que no va ser... Elegància, un 7, un 8. Sí, Home, Instint de supervivència, -2. A Kingsman passa, això, el Sí? tio amb el paraigües. sí, allà. però totalment. pel que sigui no tinc aquestes habilitats. Pel que sigui. Doncs què passaria ara si t'intercanviessis per Nadal amb el protagonista de la pel·li Vaya Santa Claus, que és un senyor que de cop es torna Santa Claus. Vale. Vale? Bueno, és el que hi ha. No hi ha més. No soc guionista. Vale? Punto. Si t'intercanviessin amb el paio aquest, doncs hauries de ser Santa Claus, o Pare Noel, o Sant Nicolàs, o el que sigui. Hauries d'engreixar, sodomitzar elfs, repartir regals, menjar galetes i conduir un trineu amb un cèrvol que a totes llums és cocaïnòmen. Com a experiència al currículum, doncs, joder, doncs molt bé. Està molt bé ser Pare Noel. Saps? Sí. Tu dius allà, el currículum, cambrer, Pare Noel. Hòstia, No, cuidado. Compte. ojo. Molt bé. Però com a experiència nadalenca, doncs una putada perquè treballes. Bueno, A més, que potser treballes com un any, perquè Pare Noel fa lo de parar el temps i durant aquella nit, potser per ell són mig any. Clar. per al temps? No I vas tant. molt ràpid? No, per al temps. home, Segons la pel·li, Red One va molt ràpid, eh? Ho fa allà, Bueno, tenim però, un trenco, eh? Això però són això és americanades. gràcies als anabolitzants. En canvi, si el Pare Noel vingués a passar un Nadal català, doncs segurament cremaria el tio i parlaria espanyol. Probablement. Probablement. Clar, jo el tio me l'estimo. Llavors aquest Jo he de dir opció que el tema d'engreixar, doncs, estic de camí. Perquè, clar, tants esmorzars de forquilla, Clar. algun dia acabarà passant. Passem a què passaria si t'intercanviessis amb Batman Returns, que tu diràs, Pau, pel·li de Nadal. Passa el Nadal! Gràcies, Sílvia, és que t'estimo. Com te trobava a faltar, eh? A vegades, aquest Nadal he dit, ara em faltaria que la Sílvia em posés una sintonia, saps? Quan he fet algun acudit a la taula. Pel·lícula de Nadal on hauràs d'enfrontar a un home misògin que canvia de camisa presentant-se alcalde. Però clar, vivint a Tarragona estàs acostumat al Viñuales, com a alcalde infidel, ex de Ciutadans i ara socialista. Per tant, potser tindries algunes eines, no? Perquè ja hauries gestionat això. Sí, exacte. Tindries un Nadal mogudet amb el tema de pingüins explosius roba bebès, però bueno, tindries un majordom, no? Que no tot és tan dolent. Tienes allà Alfred perquè et faci l'escudella. Sí. I com a contrapart li dones l'oportunitat a Bruce Wayne de passar un Nadal en família. Oh. Que clar, ell jo crec que ho agrairia. A més, jo me l'imagino tot fort allí, tot gran, però gaudint, saps, en pijama. Caga, tio! Caga, tio! Saps? Molt bé, sí, estaria molt content. Molt bé. Mira, per ara no la veig malament, eh? M'està agradant molt aquesta, eh? Molt bé, de moment A més, t'intercanviaries això del amb cotxe Papino m'agradaria... Clar, el Batmòbil No, me l'he està molt deixat. bé, molt bé. Sí. També, si t'intercanviessis amb la pel·lícula Malson abans de Nadal, de primeres viuries en un món de Halloween que realment és com viure eternament en una discoteca just quan encenen els llums. Veient les cares aterradores de la realitat imminent, no? Ai, sí. No, és una Podràs fer sustos al poblat amb coses que no coneixen, com declaracions de la renta o lloguers abusius, i el Jack Skeleton, per fi, engreixaria amb l'escudella de la teva àvia, prèviament, abans morta, i els torrons passats de la cistella de Nadal. M'ha agradat l'escudella de la teva àvia morta, perquè no és que l'hagi fet ella, sinó No, que no, l'escudella està feta... Clar. La Jack pilota Skeleton. definitiva és el cap de la teva àvia. Oh, Déu meu senyor. Que bé. Que bo, les pilotes de l'àvia. Molt Canton. Yo soy el monstruo que se esconde en todas partes. Les pilotes... Epa, està sonant en castellà. Les pilotes de l'àvia és grup Terrible. punk, eh? Les pilotes de l'àvia estan fent de taloners de crim. Les pilotes de l'àvia, saps? Passem a Polar Express, Adrià. Et poses a la pell d'un nen que per collons ha d'anar en tren en un festiu, cosa que és una putada. Però clar, no sé Renfe, potser tens una experiència increïble. Coneixeries a nens imbècils que et faran fer-te una vasectomia quan tornis. Actually.
Clar, com els coneixes, doncs, quan tornis te faràs una vasectomia. I coneixeràs a Santa Claus, que es veu que és Tom Hanks, per cert. Sí. I sí, el nen, en canvi, quan vingui aquí, podrà viure un Nadal en una família catalana, conèixer el tió, cosa que no ajudarà als dubtes que té sobre la verosimilitud del Nadal. Perquè aquest nen dubtava de Santa Claus quan vegi que el tió no té anus, saps? Sí, aquí fallarà, eh? Aquí fallarà, Aquí però bueno, dirà, compte, eh? tindries xocolata calenta, de dubtosa Ep. procedència. Jo endavant, eh? Sí, Jo tinc un punt que m'agraden els trens. i t'agraden en Bernús, cabron. Sí. Oh, és que I pillaràs el per tema de... l'express, Això de... Vinga, tots... No, sí. De la xocolata. La xocolata, sí, Molt bé. bueno... Encara que el tren és molt estrany. I el tema del senyor que hi ha a dalt del tren que dona tasses de cafè a nens, Sí. que és un fantasma, això és molt raro. Això és raro. Però bueno, no passa I res. per acabar, atenció, l'última. Si t'intercanviessis el Nadal amb el senyor del conte de Nadal, hauries d'aguantar sermons de fantasmes per després compartir les teves coses com si estiguessis en un esplai. A més, farà fred i t'hauràs d'escalfar amb una espelma i dormir amb una bata sense pantalons i un gorro ridícul per dormir. Aquests que són com conos i tenen una bola, que dius, per què et fots això? Clar, sense Imbècil. pantalons, o sigui, el penis no tinc fred, Clar, però el cervell sí. Però el cervell sí. Per què? Doncs, bueno, no ho sé, perquè abans es feia així, ja està. A més, tindràs un nas d'àguila que anirà molt bé per apagar l'espelma abans d'anar a dormir o a snifar cocaïna, també. En canvi, el senyor Scrooge aquest, o com es digui... Scrooge. És com escrot, Més igual! És diferent, més igual. No es gastarà un real en els regals de Nadal, quan vingui aquí a Catalunya, i crearà una mica d'incomoditat perquè intentarà justificar-ho amb regals eteris, com l'amistat, la companyia, un petó a la galta. Sempre serà raríssim, això. Però no és l'esperit dels catalans, al final? Una mica, realment, Scrooge és català, no? Bueno, ara he d'escollir, no? Sí, Has d'escollir. en quin t'intercanviaries? Va, jo estic entre el Polar Express i Batman, realment. Jo estic molt amb això. Les antípodes, la mare que et va... Hòstia. I per l'Adrià nen seria Polar Express. L'Adrià actual seria Batman. Molt bé. Et quedes amb Batman? Sí. Doncs molt bé. Sí. T'apela, no? Una nit allà, vinga, xu. Però clar, perquè Batman realment fa servir la tecnologia per estar mamat, a part d'estar mamat. Però té molta tecnologia. Jo guanyaria només per tecnologia. Batman no per res Returns no és el Batman amb mugrons? No, aquell és Batman Forever. Ah, vale. No, mentida, és Batman i Robin. Batman Forever és el de Val Kilmer. Acabes Perdó. Acabes de ser el nen de Polar Express. Sí. Una cosa sí que tindries seria tortícolis. És veritat. Ja està. Pues fins aquí la secció. Fins aquí. Ja ho tindríem. No som ningú. El programa que s'escolta al Falcó Mil·lenari quan salta a la velocitat de la llum. Como si fuera un pepino. L'escena final. Ara sí, perquè m'estava perdent guió, jo, per aquí. Primer de tot comentarem una mica el que diu la crítica, sempre. Sempre ens agrada fer això de veure què va dir la crítica sobre això. Fem una cadascú, un cabrejat, l'altre mitjanament i l'altre feliç. Jo començo amb Carlos Bollero, que és un amic nostre íntim, pràcticament. Sí. Jo cada dia me l'estimo més, aquest senyor. Al principi l'odiava, cada dia estic entenent més la seva dinàmica d'insultar, ell insulta tot i només el que li agrada ho alaba. Com nosaltres. Sí, bueno, nosaltres crec que encara no som tant com ell, Però bueno, sí com sigui, ell va dir sobre aquesta pel·lícula en el diari El Mundo, una pel·lícula que trobava detestable, almibarada, falsa i pretesament intel·ligent. No seria pretensiosament? Pretensiosament intel·ligent? Segurament sí, és que ho he traduït al català. Pot ser, no ho sé, però T'ho l'última, busco. pretensiosament intel·ligent, em sembla com hòstia, carícia, hòstia, saps? Com un sàndwich de... O sigui, ets imbècil. Mira, en castellà Estàs seria guapo, però... pretendidament inteligente. Ah. Sí, O realment, pretén, no? pretesament intel·ligent. No ho sé. És com intel·ligent... Vale, m'has d'insultar, però ara em dius intel·ligent. Què vols de mi, Però Carlos Bollero? Com es diu aquesta cosa que fan també la gent tòxica ara parlant de relacions? Com es diu? Atenció intermitente, Sí. se li diu. Lo de... Sí. Bollero, què?
Sí, no sé. Bueno, llegiu l'altre i Sí, ara perdó. us poso. Justin Chang, que hòstia, m'agrada perquè aquesta és la crítica justeta i l'home es diu Justin. Meyers utilitza la fórmula per aconseguir un efecte agradable però poc sorprenent. És com una cistella de Nadal vistós però sobre recarregat. De Variety. I després tenim una altra persona, no? Sí, també tenim el Javier Ocaña del diari El País, que diu una pel·lícula primorosament escrita al voltant d'assumptes intemporals, amb uns diàlegs molt creïbles, un exquisit gust per la rèplica esmolada i fins a transcendent i una realització molt elegant. Bueno, Javier Ocaña, vale. Reconeix que vas treballar a la pel·lícula, xato. Joder, no? Per cert. Què rèplica esmolada? Sobre el tema de pretesar. És tasar l'estructura metàl·lica d'una estructura de formigó armat abans que aquesta peça treballi a ple rendiment. És a dir, que ho han col·locat però no funciona. Encara. En plan, que funcionarà. Vull entendre que va per aquí, eh? Carlos Bollero. Ets massa intel·ligent per mi, ho sento. Ho sento. Jo no sabia que havia de tenir primer d'arquitectura, saps? Per entendre crítiques de cine, xato. Cago en nena. Som idiotes, hòstia. Bueno, pues res. Bueno, no passa res. Què us sembla les opinions de la crítica? Amb qui esteu? Pues sí, a mi em sembla d'acord. Sí, a mi em sembla d'acord. Amb els tres, no? Amb els tres tu dius... Sí, hi ha dos que estan a les antípodes entre ells i estàs d'acord amb els dos. Estic d'acord amb tothom, jo. Ara estic en una època on dic que sí a tot i ja està. T'has sentat del 9 any, eh? No. Zero. Quin fàstic. Jo estic en Carles Bollero perquè, a més, aquesta dona no ha descobert el món. No, primer, no és una pel·li de Nadal. El tema de l'amor tampoc genera res nou. I recordo que aquesta dona va fer una altra pel·li que és Tu en Londres i jo en Califòrnia, que van literalment del mateix però amb nenes. Aquesta puta senyora... Sí, jo he mencionat aquesta pel·li sense saber això. Pues sí. És que Nina millor, Nancy Meyers. Nancy Meyers va fer el mateix, va dir, doncs ara en comptes de menors d'edat seran dones adultes, però és literalment la mateixa puta trama. En comptes de buscar el tuns pares, busques una parella per xingar, però és el mateix, és la mateixa pel·li. O sigui, aquesta dona no va fer res original. És el mateix concepte. Bueno, original és perquè és seu. Clar, sí, però hòstia, a més el mateix, Estats Units i Londres, Londres i Estats Units, el mateix. A veure, a mi personalment m'ha agradat. Same shit! Què? A mi m'ha agradat. Però tu l'acabes de t'agrada la pel·li. M'agrada. La pel·lícula, el metratge sencer del primer minut fins al final, les 2 hores i pico que dura això, Dura molt, Dura massa, potser. Dels Fotxisset, però sí, dura massa. Però sí, a mi m'ha agradat. No sé, ho trobo... Perquè també m'ho he mirat amb ulls de... Bueno, va, hem de veure aquesta merda, doncs anem a veure... I que perdonin l'afició de l'Espanyol, és com es mira un partit de futbol de l'Espanyol. I del Barça, Ara, últimament, del Barça també, però... Sí, bueno, almenys han jugat bé. Sí, i dic, mira, al final... Pau, què t'ha agradat? La referència al cine. I també m'ha agradat una cosa... Com? Les referències al cine és el que t'ha agradat? Bueno, perquè el vell era guionista... Sí, però a part d'això, la resta de la trama, què? Ara està tan la polla, és el mateix, tot és sempre el mateix. Aviam, o sigui, sí que és veritat. Anava veient la peli i deia, passarà això, pum, passava. Perquè és la cosa, per exemple, quan el pare, bueno, el germà, perdó, li truquen 2 noies i l'altra diu, ja, està follant d'altres, no sé quantos, i són les filles, jo ja ho sabia, això. Però jo vaig escriure aquell. No, però vaig dir, aquests són les filles i el típic malentendido de este mujeriego al final no, perquè ha tenido alguna cosa que tal. Jo he de dir una cosa que estic en contra de l'Adrià abans. Per mi la pel·li millora molt quan apareixen les nenes. A mi serà... Què? Sí. Mira, per mi la pel·li només millora quan apareix el vell guionista. Sí, molt a favor. També. I el Jack Black també. Vell guionista... Però perquè el Jack Black, jo independent, tot i que crec que està potser en el seu pitjor paper... És xungo, Bueno, espera't a Minecraft, però sí. I és Jack Black fent de Jack Black al final. Sempre fa d'ell, Sí, sempre fa d'ell, però tot i que crec que està en el seu pitjor paper, perquè no el deixen explotar Jack Black, o sigui, crec que està limitat, aquest Jack Black. Sí. Tot i això, és el millor pel·li, conjuntament amb el vell guionista. Hi han 2 coses, perdó, hi han 2 coses... Mira, Tirso. Hi han 2 coses que no està bé. O sigui, la cosa no està bé. Una és que a l'arribar, el senyor diu mira, te deixo aquí perquè no arribo fins a la casa... I ella va en cotxe després. I vas tu caminant. I quan ha de marxar, el cotxe està a la porta de la casa. Com has pogut fer-ho? Has anat marxar enrere i per què no ho has pogut fer abans? Perquè hi ha un moment que diu... para, que me tengo que bajar. I al lloc on para es pot fer la volta. Això una. I 2,
no m'hi cap al cap com una senyora que es dedica a muntar trailers, una periodista, un editor i un senyor que es dedica a fer bandes sonores tinguin aquests casoplonis i aquesta pasta. És que és impossible, Bueno, no m'ho crec. els trailers, Els trailers. I, igualment, normalment és més una productora... En sèrio? Sí? O sigui, tant, algú que és munta massa, trailers... és massa. Sí, és que munta trailers. Quina cara estàs posant d'estic fent el tonto aquests Sí. últims 45 anys de la meva vida, és que, no? a veure, un moment, vull dir, a veure, que és editar un vídeo al final. És que, saps què passa, Pau? Que parlem català. Clar. Si parlessis anglès... Si parlessis anglès, tindries una casa, Pues nen. Tindries, però una casa? Bueno, t'ho imagina't que això en comptes de dir-se Tarragona Ràdio fos Radio Tarragona. Hòstia, puta. Tarragona Radio, realment? Tarragona Radio. Seria igual. Bueno, Pues ja està. ho he canviat perquè No m'agrada és res. com ho canvien tot. Com això que van a l'esquerra, van, saps? Sí, no com nosaltres, que cada cop tirem més a la dreta. Jo us vinc a portar el que per mi em separa més d'aquesta pel·lícula. El que més et separa. Hi ha una cosa que des del principi... Mireu, aquí darrere us he posat a la televisió. Espera. Ara hi ha dues imatges, eh? Sí, hi ha unes imatges. La primera imatge és aquesta, Que surt la... Cameron Diaz, Díaz i Jude Law, amb el senyor anglès. amb el senyor anglès. Aquests dos homes, bueno, una senyora i un home... Ell és guapo, eh? Ell és guapo, el cabrón. No, però és que parlo un moment. Té entrades, un moment. però està Sí, bé. va, deixo parlar sobre... Perdó, sí, això sembla? Molt bé, moltes gràcies. endavant. La fotografia que us estic presentant ara mateix aquí, que la podeu veure a Spotify i a YouTube, i si no us la descric, és la del pòster. Podeu buscar el pòster. El Jude Law surt mirant cap a baix. Sí. No se li veu gaire... A veure, se li veu la cara, però no se li veuen els ulls, ella està com de perfil... Molt bé. Sabeu per què han fet això d'aquí? Per què? Per què ho Molt han bé, fet? ara si passem a la següent fotografia ho veureu. Perquè la Cameron Diaz i el Jude Law semblen germans! Ai, sí que... S'assemblen massa! Ai, Ep, sí. Ep, Jude Sí. Law i Cameron Diaz s'assemblen massa i jo durant tota l'estona de la pel·lícula estava pensant aquí la trama anirà en què això, sense voler, és incestós. Oh. Aquí hi ha una mica cosa, de... la Cameron Diaz ha sigut profe d'anglès en algun moment de Sí. la meva vida. English Sí, Teacher, probablement. sí. Probablement. Bad Teacher, la pel·li. Hello. Sí, també sortia Bad Teacher. Ah, I per això per mateix, això, potser. jo crec que, com s'assemblaven massa, tornem a posar la fotografia número 1, Sílvia, sisplau, com s'assemblaven massa, al pòster els van posar al Jude Law mirant cap a baix perquè no es veiés tant que s'assemblaven. Clar. En canvi, els altres dos, el Jack Black i l'altra, la del Titanic, la Kate Winslet, sí que surten plenament mirant a càmera. I jo crec que el pòster els van posar així per no dir és que són germans. Són germans. Perquè durant tota la pel·lícula són exactament iguals. Tenen els És mateixos veritat. ulls, el mateix tipus de riure, fins i tot el nas s'assembla. És una paranoia. Però sí, i això a mi tota l'estona m'ha treia de la pel·lícula. Això et treia de la pel·li, Em treia de la pel·li. Bueno, no sé, ja et però dic. res. A mi, Pues a mi, gràcies, Sílvia. Sí, a mi m'ha agradat, a mi m'ha agradat, perquè m'esperava una tremenda merda i només ha sigut una merda. Ah, Sí, o sigui, és dolenta, la pel·li és dolenta, però què més vols? Ja Sí, està, no, és això. mira, jo I amb la això història estic dius, d'acord amb bueno, tu, eh? per endavant. Com és- Love Actually al final, Love Actually també va ser com... però Love Actually intenta semblar que té alguna cosa a veure amb el Nadal. Però és que aquesta ni això, també t'he de dir. Ja. Sí, però això li passa a moltes pel·lis de Nadal. Que poques pel·lis de Nadal realment van sobre el Nadal, només passen el Nadal. I pel motiu del Nadal passa coses màgiques, perquè el Nadal és... màgic. Sí. Ah, i una altra putada de principi. La Kate Winslet, el discurs que fa al principi de per què les històries d'amor mai expliquen a la tercera roda, a la dona amb qui té l'aventura al marit? Home, doncs normal... Hòstia puta! Perquè no és tu fiesta. perquè no està molt bé, perquè Clar, estàs clar. aquí molt bé, no és estaves tu- convidada. Sí, no és tu puta fiesta. No, ja. Clar. No sé, molt lleig. Tot aquest tema, no sé, són els dos putos merdes, els marits de principi. L'altra també és tonta, la dona del Jack Black, on parella del Jack Black. Home, la Kate Winslet amb el xicot aquell, Home. amb el director, a més del diari, Que de lleig, Daily Telegraph, Hòstia, el telegrama diari. Sí. Molt lleig, molt lleig. El raro aquell senyor que, a més, es va casar, té... O sigui, ell és la seva amant durant un temps, o són nòvios i aleshores té un amant? Eren nòvios, Però- però ell de mentre es veia amb una altra noia. Jo crec que les dues van ser amants a la vegada, Sí. de les dues. Yo no tengo bandera. ¿Sabes rollo Pot de... ser, pot ser, sí. Sí, yo la trato por igual. Sí. Ya ella s'apanyen. Sí. Un pèl raro, té una cara molt rara. Molt rara, Bueno, com sí, d'hòstia, Sí, però no? molt bon actor, també, eh? Molt Les coses sí, com molt bon són, actor. eh? Fa bé de capullo. si una cosa podem vanagloriar d'aquesta pel·lícula són les actuacions. És el càsting. Això sí. No? I les actuacions. O sigui, Sí. exceptuant Jack Black, que crec que no l'han deixat explotar Jack Black, Ja. la resta estan molt bé. O sigui, fan unes actuacions, per mi,
correctes. Jack Black i Jude Law, que semblen Pin i Sí. Pont, també t'he de dir els noms. Els dos, el primer, no sé si us en recordeu, si teniu la pel·li fresca, el primer cop que veuen a les respectives parelles, s'apropen massa els dos. Tots. Sí, Jack sí. Black li està parlant a un puto centímetre de la cara, amb l'excusa de la lentilla, i l'altre, com va borratxo, també... Espai personal, també, no? Sí, Una mica. sí. Bueno, Molt estrany. També és veritat que van tenir en compte de que l'anglès... Que clar, quan es presenta el germà és un anglès borratxo. Sí. I van tenir en compte de que dormís en planta baixa. I la casa no tenia balcó. També he de dir, això és una mica el meme aquell de com s'imaginen els americans dels anglesos com són en realitat. Sí, perquè un un anglès borratxo mai és un senyor superelegant arribant a casa. Exacte. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I fa pipí a dins. Quan t'hagués pixat a la porta ja feia una hora. s'hagués pixat a sobre. Bueno, també, Hagués arribat pixat vomitat. a sobre amb un Sí. xandall de l'equip local del poble, Exacte, que hagués sí. posat aquí Nàstic de Tarragona, i hagués vingut pixat el pobre, vomitat, segurament, que pobre xandall del Nàstic, també. Amb la cara com rosa, també, saps? Com Sí. de vermell. Sí, la cara d'aquest s'ha cremat, però no perquè hagi vingut a Espanya, s'ha cremat ell sol a hòsties. Del propi alcohol. Sí. I a hòsties que s'hauran També, fotut al bar, també, segurament. Sí, senyor. Sí, Perquè senyor. arribarà tocadíssim. Sí. Un anglès borratxo Sí, no a és més, elegant. vindria realment amb molt menys cabell del que té Jude Law. Exacte. Que és guapo, eh? Home, és guapo el cabron. Molt És guapo. I m'agrada molt l'escena quan ella aconsegueix plorar i torna i ella està plorant. Aquella escena. Molt bé, de construir. Està bé, molt bé, construït. Molt bé. Ah, i l'escena de Jack Black. Estic fent aquí una mica de croquis de tot, Sí, també sí, t'he de dir. no, estàs... L'escena de Jack Black del videoclub, què opineu? Tu has dit abans que tota la pel·lícula té moltes referències al cine. No moltes. Bueno, té alguna. Moltes, té no, alguna. només té les que es parlen a nivell banda sonora. Sí, val. Que bé, a mi em va agradar A mi també, això. a mi em va agradar, eh? Jo això m'ha agradat, això. No, però perquè... Però perquè ens agrada el cine. Clar, és molt senzillet. O sigui, persona que li agrada el cine l'ha una referència de cine. Que divertit, Sí, que clar, bonic. però, per exemple, el guionista, a mi em va molar la història del guionista, que ell va venir allí quan van muntar Hollywood, Sí. que això ara és una puta merda. De fet, hi ha una... Ell va venir d'Itàlia i va Exacte. aixecar Hollywood. Abans no hi havia res. Ja. Igual que van venir els andalusos a Catalunya i la van aixecar. Exactament així. I critica el cinema consumista actual, de, Sí. hòstia... sortint ell a una pel·li consumista. Sí, clar, ja et dic, és molt... Bueno, però... És una mica raro, sí. Sí. Però també et diré, criticar el cinema consumista comparant amb l'edat d'or de Hollywood, que si alguna cosa era cinema sí. consumista. I consumien. I consumien molt. Joder, si consumien. i Molt, molt. I tant, i tant. Sí, però ja dit et dic. això, voleu passar a puntuar la pel·lícula? Sí, em ve bastant de gust. Vinga. Doncs vinga, posem-li nota avui. El baròmetre. Clar que sí. Vinga, Bueno, doncs ja estem. Normalment, com anem amb tanta pressa, sí, no estic acostumat, no estic no acostumat. podem fer amb tranquil·litat aquesta secció. Ja, Sempre anem ja. ràpid. La nota! Bueno, doncs Pau, comença amb la teva nota, Pau Melero. Clar, jo li he posat un 2 sobre 5, quasi a prova, igual que quasi entreté. Bueno, Es queda en el... Ja. bueno. No, em sembla correcte. Jo li he posat un 3 sobre 5, cases cookies, guions caquis. No Molt bé. caqui el color, caqui de caca. Caqui. Jo no va dir, hòstia, Ja que ho sé, sinestètic ja ho tot, sé, saps? però era perquè rimés. Jo què sé. Però És- ha de rimar, m'esteu ratllant, perquè les vostres rimen sempre. Però perquè sí, eh? O sigui, vull dir, no tenen per què rimar, però ja han entrat en una dinàmica Soc un- que em fa gràcia que rimin. Soc un melòman, soc un ciberita, jo què sé, un bota. Tonto, Un tonto de merda. Doncs jo li he posat també un 2 sobre 5 i un 2 li he posat perquè aquesta almenys ha funcionat, comparant-la amb Love Actually, que ja n'hi ha molts més forats de guió, al meu parer. I més forats, perquè surten més persones. Ens hem d'acabar. Per favor, per favor. Ui, l'hora ja, no? Ui. Bueno, i tenia una altra opció, ¿vale? Hòstia. Que era merda acceptable, ja que quan cagues i neteges és quan cagues i neteges el cul ja està net. Un perfect. Un perfect.
Sí, doncs per mi aquesta pel·li és una merda acceptable. Sí, perquè no ha deixat pozo en mi. No, o sigui, no, és una sí. pel·li dolenta. És veritat. Es diu tot una merda, És que veritat. t'has anat a netejar i estava tot net. És veritat. És dolenta, però no m'ha canviat, no m'ha deixat cap I t'ha mena de deixat rastre. content, o sigui, has acabat i dius, hosti, quina merda, Però que bé. No diria content, diria descansat. Satisfet. Satisfet. Sí. M'ha agradat molt, Adrià. Molt bé. Doncs, dit això, Marxem d'aquí. marxem d'aquí. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Moltes gràcies per escoltar el No Som Ningú. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, @nosomningú_oficial. I un cop més, moltes gràcies Pau Corbalan i Pau Melero. No, res. Moltes gràcies Sílvia Garcia per tirar endavant aquest programa i per fer que tot això funcioni. Guapa! I Intel·ligent! La setmana vinent ja us podeu preparar, perquè ni democràcia ni merdes, res de votar, s'ha acabat això. Vindrà al programa l'Anna Darby. I diuen, qui és l'Anna Darby? Qui és l'Anna Darby? Pues si no esteu atents al programa, és culpa vostra, perquè realment ja us ho hem dit moltes vegades. L'Anna Darby és qui Soc fa... jo! T'imagines? La trec aquí del... Doncs és qui fa les nostres veus en off. Vale? I a més, direu, però què és aquesta senyora? Pues és la col·laboradora del Matina Codina de RAC 105 i també actriu de doblatge i bueno, pues la gent i figura que ens fa les veus en off. T'estimem, Anna, i per fi et tindrem de convidada. Recordeu, això, com sempre, a les 9, en directe, per Tarragona Ràdio, al 97.7 de la FM, 96. o per YouTube. 96. 96.7 de la FM, de veritat. Sí, 96.7 de la FM. Si està el guió, Sí, no? jo soc subnormal. A mi m'he posat 97.7 Però sí, com i sí, és- també podeu veure'ns al YouTube del canal de Tarragona Bé. Ràdio. I 24 hores més tard a la resta de plataformes i tot això. Ara sí, moltes gràcies a tothom qui ens escolta, sigui ara, o en directe, o en diferit, o el que sigui, us portem aquí al cor. Bona nit, visca el cinema en català i visca Tarragona! Visca!